hace fumar un camel que feliz nos hace. Como es tan suave, fresco y oloroso, en todo el mundo camel es famoso. Fume, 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 camel, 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 camel. No, jo no fumo, ni he fumat mai i sincerament em molesta el tabac, em molesta el fum. ¿Te molesta? Si no piensas en los demás, no esperes lo mismo. I jo recordo fins i tot una publicitat, aquesta era de ràdio més bé, que avui en dia seria impensable. Una publicitat que deia el abstemio no tiene premio. A cantar y una copa tomar, si al sentido solo si desean ser bien, ven aquí, centenario ya. Centenario ya. Jo considero que és un luxe poder anar sense mòbil. Que no et controli on estàs, que no parlin amb tu quan la gent vol. ¡Pachi! ¡Pachi! Dígame. ¿Está Pachi? Pachi no está en casa. Pero si quieres dejar un mensaje, hazlo después de la señal. ¡Pip! Ser bueno. Es bonanza. Buen tabaco. Buen papel. Buen filtro. Bonanza. Recordo la primera sensació va ser bastant escarosa del tabac, Eligió el momento y acertó. Cigarrillos 46. Ni fuerte ni suave. Lo justo. La meva primera cigarreta va ser un bisonte comprat al carrer, perquè els venien per unitats. I el següent pas va ser, aprofitant que anava a unes colònies, uns campaments o una cosa així a l'estiu, em vaig comprar un paquet de Winston. Winston Lights i Nueva York. Amèrica en vivo. El meu pare em va demanar el paquet i sense dir ni una paraula va obrir la finestra, segon pis o tercer pis de l'Eixample, i la va llançar per la finestra. No son Winston. Desde ahora, Winston Chings. El gran pes del tema de fumar és això, les ganes de semblar-te a algú en un moment de la teva vida que és l'adolescència, que és un moment de canvi d'identitat, no? de forjar una identitat a partir de models. No? Doncs si aquests models fumen, tu fumes. No? Doncs és veritat, a Pans & Company tenen una cosa nova. Què és? Tasta-ho tu mateixa. Només faltava això, patates fregides. Què farem ara? Menjar-nos-les, suposo. Hi havia un dels alumnes que es deia Matute, me'n recordo com si fos ara, si m'està veient sap greu, però vaja, era així, va encendre un cigarret. I jo vaig pensar, ell fumarà un cigarret i jo no? És a dir, ell es farà l'home davant de la classe i jo no me la faré? Póngale un Álvaro, fume triunfante, qué bárbaro, qué bueno está. I al fer la primera calada va entrar el director per la porta i em va enganxar amb el... O sigui, així, I el director, que era un cínic fantàstic, em diu: noi, que vols una Coca-Cola? Diu, que et penses que és un bar, això? I em vaig quedar així. He trobat això en el vestuari. De qui és? Meu. El preservatiu és el mitjà més eficaç per a la prevenció d'embarassos no desitjats i de malalties de transmissió sexual. Posa-te'l. Posa-li. A través del fumar intenta demostrar que és una dona lliure. És a dir, soc igual que un home perquè fins ara eren els homes els que fumaven. ¿Me da fuego, por favor? Prefiero fuego, cónsul. Está menos visto. Cónsul nunca falla. Però aquells homes que fumaven, que estaven tan bons i que donaven aquella importància i fins i tot que t'ho plantejaven com que tenies més llibertat, que disfrutaves de la vida, quan volies, com no volies. Això és Marlboro Country, un món ple d'acció, d'emocions,
sons de llibertat. Vingui al Marlboro Country. Respecto a la gent que fuma, evidentment, però quan m'ho van proposar doncs sí que m'hi vaig sentir bastant identificat. La meva preocupació és, com es veia a l'espot, era com faria jo per tirar amb l'escopeta aquella i poder trencar tots els puros. Ja m'ha dit, això no et preocupis, que ja ho farem nosaltres després. Apunteu al tabac ben lluny. Soy Johan Cruyff y en mi vida he tenido dos grandes vicios, fumar y jugar al fútbol. El fútbol me lo ha dado todo, en cambio fumar casi me lo quita. Giré la cabeza, vi una mirada perdida que se detenía ante mí. La verdad es que la poesía... ¿Pero qué haces? ¿Te molesta? Si no piensas en los demás, no esperes lo mismo. Cuando el invierno se hace más duro, es el momento de pensar en las cadenas. Solamente las cadenas dan confianza y seguridad de beber un buen anís. Las cadenas, el anís del invierno. Y de todo el año. Está como nunca. Está como nunca. Está como nunca. Fundador. Hi ha un comentari del Manolo Vázquez Montalbán escrit sobre la campanya de Terri, que és molt maco, que diu que poc es podia imaginar l'espanyol del bigotet d'aquell temps, que un dia quedaria absolutament bouleversat, tocat i desmuntat per una noia, per un mite meravellós que anava circulant amb un cavall. Terry Neva. Usted sí que sabe. Centenario Terry. No em vaig sentir mai allò de dona objecte, no em vaig sentir mai, per mi era una feina. I llavors, esclar, doncs deien, avui un anunci de conyac, imagina't, conyac és cosa de hombres, llavors tot envoltada d'homes, no? Que això avui dia, esclar, m'ho proposa i dic, feu-ho vosaltres. Un conyac que tiene gas. Valdespino, Valdespino. ¿Yo? Conyac, Valdespino. Es cosa de hombres. Es cosa de hombres. Es cosa de hombres. Y los hombres beben soberano porque soberano és cosa de hombres. L'època nostra era el gin tònic. A mi no m'agrada la ginebra, per això sóc més de vodka tònica. M'agrada molt més el vodka. I sí, jo crec que la meva generació ha arribat a veure molt, molt. Gin, gin. Fucking. Gin, gin, gin. Fucking. Ten ginebra. Fucking. Marca la diferencia. Fucking. Bueno, yo era jovencito y a mí me fascinaba esa chica con minifalda, con patín, una especie de... Yo creo que era un icono sexual clarísimo de aquella época, ¿no? Un martini invita. Baileys. Però abans hi havia totes aquelles medicines, figura que eren medicines i que hi havia anuncis de publicitat, nens petits per donar-los energia, que portaven alcohol. I tot això es trobava com normal. O allò que et marejaves a la missa del col·le, quan eres jove, que et posaven aigua del Carme, que tenia com un 40% de graus d'alcohol, que avui dia tot això és inconcebible, no? Oi que li sona aquella publicitat de... Mira un jamón, mira que viene finito. Tant abans com ara, amb quina Sant Clemente... L'alcohol canvia les persones moltíssim. Jo encara tenia sort que jo em posava bastant simpàtic. Jo dels que em posava carinyós. Coses així. Mira, almenys no molestava, però és que ja cada un... Un besito. Un besito chino. Eres mi ratoncita. ¿Y yo tu quesito? Sí. ¿Yo qué es tu quesito? Yo soy tu quesito. Crianza Campo Viejo, cuando eres tú.
Bueno, de fet, allò que diuen que les primeres borratxeres són les que amarguen. I va ser de Ginebra, amb un concert, i mai més he tocat la Ginebra. Tantes nits sense dormir. Tanta música en directe. Has viscut tantes coses. I vaig arribar a casa, que encara tenia 12 anys, els meus pares encara m'esperaven, devien ser les 2 de la matinada o així, els hi vaig caure 3 vegades allà a rodó, i la meva mare em anava fent preguntes: què has fet? Has fumat? Has begut? No sé què. Jo, no. I al final diu que has pres Coca-Cola. I jo vaig pensar, mira, això podria dir que sí, perquè encara té un passe, no? I dic sí, diu, t'ho dic jo, que la Coca-Cola és dolenta. I va quedar així. Però llavors el meu germà va venir a dinar l'any demà i va explicar la veritat. La puresa de cervesa és difícil de fer. Tenga usted 2 cosas en la cabeza. Una es la boina y la otra la marca de su cerveza. Cerveza Oro, cerveza Norte de la cervecera del norte. Com diferenciar una cervesa d'una altra? No és fàcil. Budweiser. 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 Estrella d'Am, tradició cervesera des de 1876. Sant Miguel, la cervesa d'aquí que més es viu a tot el món. És difícil aconseguir que un consumidor de cervesa d'una marca determinada passi a consumir una altra. Això ha succeït darrerament amb cervesa sense alcohol. Una Sant Miguel. Una altra. 00. Sant Miguel 00. Autèntica 00 sense alcohol. También. ¡Tabernero! ¡Tu mejor cerveza! Buckler Sim y Buckler 00. El poder del sabor. Que no cortes, señorita, que estamos hablando. ¡Matilde! ¡Matilde, somos ricos! No, qué oro, ni qué oro, mucho mejor. He comprado telefónicas, las de este aparato, telefónicas. ¡Que no me cortes, señorita, que estamos hablando! ¡Matilde! ¡Matilde no se ha casado, aunque están altas! ¡Mira, ya tenemos dos más! A nivell de telefonia, jo crec que sí, hi ha campanyes interessants. Per exemple, des de les Matildes de Telefònica fins a la campanya de la cabina, que jo crec que va marcar molt clarament doncs, aquest sortir de la dictadura, del monopoli. S'ha acabat el monopoli. Ja pots accedir al nou operador global de telecomunicacions. Retevisión. Sempre abans tenia que trucar a través de targetes telefòniques, a través de l'hotel. Hem estat a Austràlia, hem estat a Àsia, hem estat als Estats Units, a Sud-amèrica, llavors sempre era un calvari. Hola, vecino, ¿podría hacer una llamadita? Es que me he dejado las llaves de cristal. Hola, soy Nacho, que no voy a poder ir. ¡No fastidies! ¡Paco! ¡Paquito! Lo que menos me esperaba era hablar contigo. No me voy a acordar? Ai, que bueno soy. Tranquils. Una trucada metropolitana d'una hora només costa 139 pessetes. Telefònica. Por favor, ¿podría bajar un poquito la tele?
Primer dius, home, jo no vull estar enganxada al mòbil, com si estéssim allò a la UBI amb els cables. I no hi estem, intentem no estar-hi, però jo em pregunto una reflexió que no sé si és molt o poc filosòfica. Com vivíem abans sense el mòbil? Manolo! Missatge 244. Si vols connectar amb els teus amics, aconsegueix un Bensatel Viper. Estàs avisat. Bueno, quedo amb la teoria aquesta que diu molta gent que es vivia molt millor abans sense mòbil. I també hi arribàvem igual sense mòbil abans a tot arreu. Buenos días. ¿A dónde? A Lugo. Pues bueno, vamos para allá. Son 10.000. Buenos días. ¿A dónde? A la tercera boca calle. Vamos para allá. Són 10.000. Si no pagaries el mateix per un trajecte que per un altre, per què has de pagar el mateix per una trucada a la teva província que per una fora? M'incomoda molt que em truquin. M'incomoda, és dir, portar el mòbil a sobre i que em treu molta llibertat. Voy a localizarle. ¡Borja Mari! Ho demanaves a crits. El seu nou sense fil Famitel. Comunicació interna gratuïta. Libre, como el sol cuando amanece, yo soy libre, como el mar. Como el viento que recoge mi lamento y mi pesar, camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Els que podíem comprar un mòbil, o en aquest cas apuntar-nos a una companyia com a Mena, a tots ens havia impactat quan teníem 12-15 anys la cançó de Libre del Nino Bravo. Llavors te la tornen a posar amb una versió moderna del Chaval de la Peca, que és el que està sortint per la tele en aquell moment, i clar, escolta'm, allò és fantàstic. Perquè tens cobertura nacional. Ara tens el paquet Amena Més, perquè senzillament frueixis una mica més de la llibertat. La música és vital, però pesa quasi un 50%. Estem un mitjà audiovisual. Donde estés y a la hora que estés, un martini te invita a vivir. Un martini. Ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Per exemple, ens fa molta ràbia els locutors de ràdio és que hi ha molta gent que coneixen cançons a través de la televisió abans que de la ràdio. Jo que sé, hi ha un anunci de Peugeot que surt una cançó dels Spin Doctors, val? Bueno, hòstia, és una cançó que jo fot 40.000 anys que l'he presentat de la ràdio i que estic d'aquesta cançó fins al gorro. I ara, perquè els senyors de la Peugeot se'ls hi acut aquella cançó i la foten a la tele, tothom et torna a demanar aquella cançó. Emporta't ara el nou Peugeot 307 HDI amb 6 airbags. ABS amb assistència a la frenada d'emergència. Repartidor electrònic de frenada i aire condicionat per 15.830 euros. Esto es ruido. Eso es ruido. Eso también es ruido. Yo hago música. Això es provoca a vegades unes ventes insospitades amb un mercat amb el que tu no hi pensaves, que era el mercat discogràfic. Qui paga l'anunci i qui fa l'anunci